Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Em dic Josepa Cucó i Giner, vaig néixer a València en l'any 50 del segle passat, clar, i en la meva vida professional pues, soc antropòloga, treballo a la Universitat de València exactament des de fa 44 anys. Molt bé, Josepa, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I anem a començar en un xicotet de repàs biogràfic. Vos té néixer a la ciutat de València als anys 50, diguem, i llavors jo crec que seria bonic recordar un poc com era aquesta ciutat, que podem dir que ja a dia d'avui ha desaparegut. Evidentment que ha desaparegut. Jo tinc dos espais de la ciutat dels anys 50. Primer en el carrer on vivia, jo vivia al carrer Túria, molt proper del riu, i anava evidentment tots els dies a escola, era una escola de monges, un col·legi de monges, a caminant. El segon espai molt important de ma vida era casa de la meua abuela materna, Pepita, com ma mare. Jo, ma mare era Pepita, jo, ma abuela era Pepita, jo també era Pepita. I llavors ma abuela vivia al costat de la plaça de l'Ajuntament, plaça del Generalíssimo en aquell moment, més o menys, carrer Comen de Santa Clara, que és on jo vaig viure. Llavors anàvem i tornàvem a casa ma abuela materna en el tramvia. En un tramvia que suposa que era groc, al igual que com conta el Joan Francesc Mirà quan anava, el de que anava a la torre. Llavors això són dos espais per a mi, diguem, molt importants. Jugava en la plaça, aquesta plaça d'ara de l'Ajuntament, però que no tenia res que veure amb la plaça actual, que és un espant. En aquell moment tenia, bueno, una certa gràcia, n'hi havia unes escales que pujaves, era també oberta i tenia un forat on veies que les plantes, venien plantes en una mena de soterrani que n'hi havia, els quioscs. Bueno, això és la meua ciutat. I mentre estàvem preparant aquesta entrevista, Carles i jo tenim un dubte. Vostè comença a estudiar, crec que és Filosofia i Letres. Jo estudié Filosofia i Letres. En aquell moment la especialitat la feies en tercer, quart, cinquè. Jo soc d'especialitat de Geografia i Història. Jo vaig fer Geografia i Història, sí. El dubte que tenim és, allò era en la nau o ja era amb les Cabanyes? Allò jo vaig començar en el curs 68-69, i era en la nau. Jo donava classes en el Paranimf. Era molt impactant, clar, donar classes en el Paranimf, però molt poc pràctic. I després, jo crec que és al final de segon curs, quan se n'anem a Blasco Ibáñez. Llavors estic en els dos espais. Ja després faig un canvi vital important. Però abans d'aquest canvi, per què triar filosofia? Per què triar història? Ah, història. A mi m'obliguen, vull dir, només que hi ha una carrera que es diu Filosofia i Lletres, i dintre d'ahir, què especialitats n'hi havia? Hi havia filosofia, n'hi havia Geografia i Història, hi havia pedagogia, no sé si n'hi havia psicologia en aquell moment, me pareix que un poquitiu més tard no hi havia més especialitats eixes. Llavors tu feies dos anys de comú, de comuns per a tot el món, i ja en tercer te n'anaves a la teua branca d'especialitat. I per què vaig fer Geografia i Història? Perquè no tenia una altra opció vital. Jo soc germana d'Alfons Cucó, que és este senyor que està ahí, que tenia més de 9 anys més que jo, i el meu germà era el meu ídol, i llavors jo no em vaig plantejar ninguna altra cosa més que fer història, val? I
El que passa és que a mesura que jo vaig estudiant història, jo volia fer arqueologia, jo volia, vaig fer anar excavacions mentre era estudiant, vaig participar, però vaig tindre la mala sort o la sort de que me varen enviar a veure si feia amb un catedràtic, que no recorde com es deia, que estava en Salamanca i era a València, per a poder fer la meva tesina. Era l'últim curs de carrera, cinquè, i me va dir una cosa que és: vostè té que fer una tesina de tipologia lítica del paleolític inferior. Vaig entrar en una depressió profunda perquè era la cosa menys imaginativa, estudiar si era còncava, convexa, si tenia punteta per així, molt de dibuixet, una cosa absolutament. Vaig entrar en crisi, tant és en crisi que vaig estar 3 mesos sense passar per la universitat, i després vaig acabar certament la carrera i en juny, i en setembre me'n vaig anar a fer antropologia a París. Així que és. Abans de saltar a París, que sens dubte serà interessant, anem a fer un incís, no? Quan ha parlat vostè del seu germà, perquè clar, en eixa època calculo jo que és ja quan Alfons està començant ja en el que seria el PSPR. Ell va ser professor meu primer. Ja va ser professor meu, i en el PSPB encara no. El PSPB és un poquet posterior. Seria el PSB, vull dir que jo no controlo tant. Jo tenia en aquell moment 18 anys i no controlo. Controlo el després, a partir dels anys 74, que és quan jo pràcticament acabo la carrera, 73, per ser exactes, ja estic fora. Per tant, són anys de que el meu germà portava una vida política, suposo que important, però la diferència d'edat fa molt. I sí que coneixia tots els amics, el Joan Francesc Mira, el Josep Vicent Marquès, eren amics i companys del meu germà, i llavors jo era la germaneta del Cucó. I després, òbviament, també coincidiria en tots ells en la universitat. Ja. En qui? En aquesta gent que estic parlant? Doncs pues no, perquè no van ser l'únic que va ser professor meu, va ser un any el meu germà. Ja després... Em refereixo a una vegada, vull dir, quan ja vostè ja està així com a professora, òbviament. Jo soc, per exemple, del mateix curs que Pedro Ruiz, el que fou rector, jo som del mateix curs, per tant, estos sí que són els meus coetanis, els altres són 9 anys, 8 anys més endavant, vull dir, més grans, no... No tinc jo aquesta, jo no el sobentege, no? I quina universitat de València trobes a l'estudiar? Quina diferència de mestres o de professors n'hi havia? O quin estil de professors? Ah, pues era, per a mi era el normal, no? Vull dir que era el primer, segon de carrera, varen ser el moment del gran boom de la Universitat de València, i per tant, en filosofia i lletres, jo crec que érem 10 o 11 grups. I estàvem des de les 8 del matí fins a, en grups diferents, no ho sé, suposo que érem 70, 80, 100, no ho sé, érem moltíssims. Quan tenim l'especialitat de filosofia i lletres, jo crec que érem uns 70 persones, 60, 70 persones fent geografia i història. No? I com es dona el vot a París? Ah, com es dona el vot a París? Bueno, he contat la meva frustració d'arqueologia. En tercer de carrera jo vaig tenir una assignatura que es deia etnologia, perquè la donaven en castellà, i llavors el que era el catedràtic era un senyor que se deia don Julián San Valero, que havia segut d'esquerres i havia pegat la volta de la xaqueta, i este home donava aquesta assignatura d'etnologia, va ser nefast, vull dir, no vaig dependre res, era molt roïn, per dir coses suaus. Este després va fer Blavero i va escriure coses com: vostè té una aixa que gasten els llauros valencians i una aixa, una aixada dels ibers, i diu: veu, vostès com són iguals, és evident, dels ibers als valencians no hi ha ningú ni ato temporal ni cultural. Bueno, però vaig llegir algunes coses que me varen interessant,
va interessar i vaig llegir, recordé Sexo i cultura en Samoa de la senyora Margaret Mead, em va semblar molt suggerent. En este cinquè meu de carrera, que entre en una crisi que dic jo això no ho vull fer mai més, vaig pensar que era molt interessant. Me'n vaig anar aquest estiu, abans de l'estiu, quan vaig acabar la carrera, me'n vaig anar a parlar amb Joan Francesc Mira, i Joan Francesc Mira era els anys en els quals ell estava, bueno, ja era catedràtic de grec en Castelló, però eren els anys en què ell tenia molta relació amb l'antropologia francesa, va col·laborar en un estudi amb Lévi-Strauss i tal, i llavors vaig anar a que m'orientara a on podia jo fer alguna cosa. Joan Francesc Mira el coneixies d'ací, de la universitat. Era amic del meu germà. Joan Francesc Mira mai ha estat a la Universitat de València. De l'època universitària me referia. No. Era amic? No, és amic del meu germà. Si jo tinc 22 anys quan acabe la carrera, el Joan Mira tenia 33 anys. Era un senyor que era amic del meu germà i que l'Alfons me va dir: ah, doncs pues podries anar a parlar amb el Quico perquè ell està fent... I allà que me'n vaig anar, i llavors me va donar orientacions d'on estudiar, a qui dirigir-me, a més ells a qui va, que hi feia societats camperoles i tal, i ni corta ni perezosa, pues me'n vaig anar en setembre, me vaig matricular en una, ara se diríem aquí màster, allí diem una matriz de 2 anys per a dependre d'antropologia, i vaig estar 3 anys, vaig fer un màster, la matriz d'etnologia, i després seguint cursos especialitzats d'antropologia en l'École des Hautes Études, i vaig fer els cursos de doctorat. I un París? París era una festa. Jo arribo jo estic del 73 al 76 en París, són uns anys d'una efervescència, bueno, pues allí estava el Carrillo, tots estaven allí, val? Per tant, hi havia una vida político-espanyola meravellosa. Jo venia d'una dictadura, vivíem encara en una dictadura, i a banda de treballar molt i aprendre molt i llegir molt, amb molt poques classes, perquè tenien poques classes, jo crec que tenia a lo millor 10 hores o 12 a la setmana, jo no en tenia més, però tenien que treballar molt, pues jo me vaig veure tot el cine que no havia vist i que estava prohibit en Espanya, anava a xerrades, anava, vull dir, París era la llibertat. Era una llibertat personal i era una llibertat intel·lectual, i em vaig connectar pues, amb gent de represariats, amb gent que vivien en l'exili. No n'hi ha un músic, era el Manu Chao, pues el son pare era un periodista que treballava en l'agència EFE, i era un senyor magnífic, pues podia ser com mon pare més o menys, un poquet més jove que mon pare. I bueno, era aquest món en el qual t'anaves movent, no? Per tant, París va ser una etapa de llibertat absoluta. Jo venia en vacances, i ja està, i molt bé, vull dir que... I en aquest moment també trobem, suposo, referents en el món parisenc, que estaria Foucault, i estaria... No? Estaven els meus referents fonamentals que a mi m'interessaven, eren antropòlegs, clar. Eren quins? Pues mira, t'acabé de parlar de Lévi-Strauss, te puc parlar de Maurice Godelier, de Claude Meillassou, de Louis Dumont, vull dir, la vida de la... Ells diuen etnologia, en aquell moment diuen etnologia i no, era per a dir el mateix, no? I també vaig dependre, vaig llegir amb els meus profes, ells i les meues profes, vaig llegir molta literatura britànica, vull dir, en anglosaxona, no? I això va ser el món en el qual jo me vaig manejar, per tant jo vaig dependre d'antropologia allà. Vaig fer un treball fi de màster, que ja vaig fer sobre aquí, i no vaig fer la tesis doctoral allí perquè no hi havia equivalència. I llavors depenies d'una comissió que feia el ministeri i que podia tardar, jo què sé, pues de vegades 2-3 anys en donar una convalidació d'un títol, si és que la donaven, i llavors jo vaig decidir que jo ja no feia, no presentava la meua tesis allà, sinó que la feia aquí. I ahir jo ja me'n torne, al final
en l'any 76, en juny, juny-juliol, jo acabo el meu curs, l'últim, que era el curs que vaig fer el diploma d'estudis aprofundits, que és un, com el cursos de doctorat, i ja me'n tornia a València a viure i a treballar. I veies clar, perquè clar, has comentat que tu eres de la ciutat de València, de quasi pur centre, vull dir, plaça d'Ajuntament, carrer Túria, i de repent comences a estudiar el món rural de la Ribera en una tesi doctoral. Mon pare era d'Alzira i ma mare era de Tavernes de Valldigna, i la meva família materna, m'abuelo Vicent Giner era moliner i tenia un molí d'arròs en Cullera, val? Jo era una xiqueta de ciutat, nascuda a ciutat, que havia parlava en castellà fins que en un moment determinat, en un informe de monges de Jesús i Maria, en el, quan tenia 14 anys, se'n va anar a l'Orrat Penat, el d'abans, a dependre a llegir i escriure en valencià. Per què? Pues perquè en aquell moment l'Alfons Cucó ja estava en pleno, clar, 9 anys, de 14 més 9, compteu. Llavors tot això funciona, tot això funciona. Llavors, per què, ara tu dius, per què de sobte te'n vas ahir? Pues això te ho puc explicar. Val, la meua tesina, és a dir, la meua tesis de màster, jo la vaig fer d'un poble que està a 3-4 quilòmetres de Sueca, que és Fortaleny, és un poble petit. I en aquell moment a mi m'interessava molt la vida política i la política local. En França estava molt de moda, vull dir, estava molt en el camp de l'antropologia jo d'estudiar la política local. I a mi m'interessava la política local. I jo no sabia on anar i me'n vaig anar a parlar amb el Joan Fuster. Vaig estar dos vegades, jo crec que tres, per a preguntar-li què en sabia. I me va dir, ah, tens que anar a un poble que és l'únic poble que jo conec, que està així al costat, que és un poble en el qual, en època de Franco, evidentment, havia hagut trencament d'urnes d'elecció a consejal. Hi havia hagut gent lluís per frau electoral. I ahí tens que anar. I llavors me vaig a través d'un advocat de Sueca que havia treballat per a una de les faccions, eren dues faccions locals, bueno, vaig entrar al poble, vaig anar a parlar amb un dels líders, perquè eren els de l'alcalde i l'oposició. I la meva tesis, que a mi el meu treball de fi de màster, la meva tesina de màster, va tindre que veure amb això. Encara que no era fàcil, esteu parlant de que això se fa el treball de camp durant 3 mesos en aquell moment. Any 75, seria en l'any 75, val? Encara l'estiu del 75, encara Franco no s'havia mort. No era fàcil, no era un tema fàcil i jo vaig fer, diguem, estudiar la localitat. Més coses perquè allò no donava per a tant. I quan vaig tindre que fer la tesis, vaig pensar, era un moment de gran transformació de la societat, de societat rural, dels camperols, llauraors valencians, i vaig triar dos localitats amb un model de transformació en les últimes dècades molt diferent. Un quin era? Un és Fortaleny, que era una localitat on s'havia consolidat una petita propietat, on d'un moment, diríem, anterior guerra civil, anys 40, s'havia consolidat una petita propietat, els jornalers havien accedit a la terra, però en un procés de proletarització, bueno, pues resulta que no donava per a viure i són propietaris, però jornalers de collidors de taronja. L'altra localitat és la Pobla del Duc. La Pobla del Duc passa el contrari. En l'any 10 entra en el poble la filoxera, encara la gent deia en aquell moment, això és pitjor que l'any 10,
l'any 10 la gent no sabia per què deia això és pitjor que l'any 10. Encara vaig conèixer una persona que va emigrar a França amb la filoxera, era un home molt, molt major. I llavors les grans propietaris, perquè n'hi havia grans propietaris a la Vall d'Albaida, concretament a la Pobla del Lluc, s'arruïnen, i llavors quan tornen emigren en un poble de al voltant de 2.000 habitants, emigren 500 persones, 500 homes, emigren sobretot a França, alguns se'n van a Amèrica, però allò no té èxit, com en França estaven repoblant de la filoxera, repoblant perquè les vinyes havien mort en altre tipus de en peu verd, peu americà, pues estos coneixen la tècnica, van tenir en faena i van vindre i van es començar un procés de compra de terres. I llavors es consolida, quan jo vaig allí, ja s'havia consolidat una mitjana propietat de secà, que, bueno, pues això, d'uns 80-90 fanecades de, i que dedicaven a raïm de taula, bàsicament. No? I és, aquests dos contextos. No hi ha jornalers, no hi ha jornalers en la Pobla del Duc, hi ha jornalers en la... I llavors el que faig és veure què passa amb allò, la terra com a motiu, jornalers i propietaris en dos pobles valencians. Eixa és la història de la meva tesi. I és una època, penseu, que en sociologia, però també en antropologia, moltíssima, molts dels meus companys, gairebé tots, estem treballant una societat que està transformant-se a la carrera. El Quico Mira, la seva tesi doctoral, Vallalta i Miral, que han publicat així després i tal, pues, és el tema. És el tema, una societat en una transformació que dèiem que l'impacte totalitzador de la societat industrial, pues, bueno, en aquell moment no estàvem en la globalització, però era un canvi molt impactant, i llavors molta gent, bueno, alguna, molta gent, els meus coetanis, ens dediquem, ens interessa allò. A més, nosaltres no teníem possibilitats, no teníem beques, no teníem res, vull dir, fèiem el que ara que queda molt bé, és antropologia at home, però antropologia en casa fèiem de precarietat virtut i fèiem treball de camp i estudis aquí. Només jo conec un parell de casos de gent, col·legues meus de Catalunya, de la meva quinta més o menys, que van anar a Latinoamèrica, però perquè havien tingut alguns profes que havien estat exiliats en Mèxic, etc., ja entren, diguem, a altres mons, però la major part de gent, jo el més exòtic que he fet ha sigut fer treball de camp a la Isla del Hierro, que ja era exòtic, però bueno, que en els anys 75, per ahí, 74. Això és la història. La tesi, diguem, és que clar, això és interessant també perquè comences a fer el treball de camp quan encara viu Franco. Però després faig un treball de camp que després jo amplié. Jo estic fent, jo calculé com 10 mesos en total, no arriba, perquè jo escric, jo me'n vaig a fer per a la tesi doctoral, me'n vaig a Fortaleny i a la Pobla del Lluc en el, des de juny del 74 fins a juny del 70, no del 74, no, perdó, del 78 a juny del 79. I jo llegeix la tesi en octubre del 79. Vaig escriure la tesi en 3 mesos. També està molt bé tot això que comenta vostè de fer de la precarietat virtut, perquè per aquestes dates jo entenc que una vegada vostè finalitza la tesi, una vegada més Joan Francesc Mira, i el que ve ara és quan se crea aquell, en aquell moment molt precari, Museu València d'Etnologia. Jo en el curs 76-77 entre com a professora en la universitat, però què vaig a donar? Pues lo que n'hi ha, i és sociologia. Jo deprenc sociologia durant 10 més anys, jo estic donant classes de sociologia i jo deprenc a tot, jo me lo leo tot, però clar, donava cursos d'introducció. Quan aquest llibre eixa a la llum, un poquet abans, diríem, quan jo estic fent treball de camp, Mira està en Princeton, en una estada, ell era, continuava seguint catedràtic d'institut de grec,
I, però se'n va d'una estada a la Universitat de Princeton d'Antropologia. I ell no és el director de la meva tesi, perquè entre altres coses tenies que ser professor d'universitat. I quan torna, pues ens comencem a col·laborar en dos moments. Bueno, en dos coses. Primer, ell és el director de l'Institut dintre de l'AIB, Institució Valenciana d'Estudis i Investigació, hi ha un institut de Sociologia i Antropologia Social que va dirigir el MIRA, d'ahir els temes d'etnografia, van per ahir, i després està el museu, i allà que se n'anem al museu, vull dir que jo sóc la segona de a bordo. Llavors estic treballant amb MIRA, amb tot això, fins a l'any 83. La segona de bordo d'un museu en el que, vaig a dir-ho així malament i tal, jo que he conegut el museu per dins i tal, un museu que al principi era a replegar trastos perquè les donacions que arribaven eren... No, no teníem donacions, molt poquetes. Teníem, és a dir, durant un any es varen dedicar en una furgona al Mira i jo i els nostres col·laboradors, dels quals en aquest moment no n'hi ha ninguna persona en el museu. Es varen dedicar a fer tasca de rescat, vull dir, jo dic lo del, és a muntar un museu, jo no me'n recordo quants diners eren, però en 3 o 4 milions de pessetes varen arreplegar 3.000 peces i varen muntar les primeres sales del museu, vull dir, continua, era un treball de rescat d'una societat que ni es coneixia a si mateixa, i a més una societat que estava canviant a la carrera en aquests espais, diguem, agraris i rurals. I és aquesta idea d'aquesta antropologia de rescat que en algun lloc jo he escrit parlant del Joan Mira, en la qual jo estic embarcada amb el Quico. Quico, que és de bé el meu orientador, el meu pare, antropològic i el meu amic, des de llavors, fixa't. I com era el procés d'anar a un lloc en una furgoneta i dir hola, bon dia? Pues no, hola, bon dia, no, fèiem més. Anàvem, per exemple, moltes vegades, imagina't, jo recorde dos llocs, a Morella i a Xàtiva. De vegades n'hi havia gent que comprava i venia coses, mal? I tenien un esc... Vol dir, no solament mobles, compraven eines, compraven... No arriba a ser un antiquari, és com un gran intermediari. En aquell moment hi podien tindre una nau de 2.000 metres, jo he anat amb ell a comprar, ahir compràvem. Altres vegades, què passa? Teníem contactes, vàrem establir una xarxa, diguem, des de cronistes de poble, gent interessada, llavors anàvem pels pobles a buscar, volem això és, volem no sé què, ah, doncs mira, vinga, fèiem xerrades, venien gent dels pobles de vegades així, o anàvem nosaltres, jo crec que més venien, i era una, este tipus de qüestió, o sea que en la furgona era anar a replegar coses, i eren jo furgones sense conductor i allà que anàvem. A Aras del Puente també hem anat, recorde, per a fer, però del gra i al pa això ja és després, nosaltres no estem. En un moment determinat ens fartem. Jo primer, perquè apareix, tinc la possibilitat de convertir-me, jo mentrestant era professora de la universitat, era contractada, de convertir-me en titular d'universitat, i llavors jo vaig dir, jo ja no puedo más, entre altres coses perquè el senyor conseller de Cultura, el senyor Siscar, allò no li donava eixida, vull dir que no n'hi havia manera de que allò es consolidara, era predicar en el desierto. Jo primer me vaig fartar i l'any el Mira també va dir el mateix, i es va quedar alguna gent que havia estat treballant sota la direcció de Mira i amb mi, i van haver anys molt foscos del Museu d'Etnologia, anys molt foscos. Del gra al pa va ser una de les, jo diria, poquíssimes exposicions temporals que durant, jo diria, dècades
va fer originals, va fer, perquè el Museu d'Etnologia moltes vegades portaven exposicions muntadetes de no sé on, vull dir, va ser anys molt foscos, sortosament ara ja fa molts anys, però que se fan coses molt interessants, però... És molt interessant això que ens conta, perquè quan tinguem en Joan Francesc ho dibuixa, però no mos ho va explicar, però vull dir, ixa, podem dir, lluita entre Joan Francesc, suposo que vostè i la gent que està dins del museu, per fer un museu encara lluny sobre el que és el poble valencià, i el que sempre s'ha denunciat com una falta d'interès per part de, en aquest cas, l'eix polític. Totalment. Vull dir, no interessava, n'hi ha altres prioritats. Això no ven massa, no? No ven massa. Bueno, tindríem que... La levetat, allò que diuen com el Kundera no té un llibre que té que veure amb... Pues jo vaig parlar de la levetat del ser valencià, no? La levetat del ser valencià es plasma amb aquestes qüestions, vull dir, en una etapa en la qual, vull dir, teòricament, allò podria haver fet buah, pues no va fer buah, va estar morint-se, va estar, perquè per això necessites diners, tu pots fer de necessitat virtut, però sempre en precarietat. Tu saps el que cobrava Joan Francesc Mira, que després ho distribuïm entre la gent que col·laborava, i ell tenia un contracte de serveis, com podia ser una empresa de la limpieza. Jo crec que cobrava 10.000 pessetes, mal, al mes, per distribuir després entre tota la gent que estaven col·laborant allí. I això un any darrere any no n'hi havia ninguna persona fixa, era un contracte de serveis, com les senyores de la limpieza, exactament. Tenien, perdona, més fixes les dones de la neteja, que eren funcionaris, i que eren, teníem una sèrie de gent que netejava els nostres materials, que la gent que estava allí, car. En un moment determinat tu dius, mire, compañero, ja n'hi ha prou d'aquest color. Jo lo digo claríssimament, no li interessava. Ha tardat molt i tenint en compte que el Museu d'Etnologia depèn de la Diputació de València. I van els anys gloriosos van ser els anys de Manuel Girona. Després. Però clar, hi ha moltes coses ahí, però que vamos, és evident. Clar, però no, per a un observador, diguem, superficial, el que li conten que estàveu arreplegant aixades pot semblar una tonteria, o fins i tot els llibres de temes d'antropologia valenciana poden semblar superficials, però és que en aquell moment estàvem descobrint el que era el nostre poble. Són treballs pioners. No sé què vol dir superficial. Què vol dir superficial? En la lliçó inaugural d'este any de la universitat, parles dels folcloristes valencians que hagueren hagut. Clar, sí. I parles d'un buit, també, de dir, bueno, n'hi ha hagut algunes, dones no n'hi havien, per exemple. Bueno, però jo estava parlant des de l'època de la restauració, és a dir, 1874 fins a la Guerra Civil. Val. Mentrestant, en altres llocs han fet moltes altres coses, però nosaltres tenim els folcloristes que hem tingut i, a més, que han estat uns desconeguts fins fa gairebé molt poc de temps, no solament perquè jo me n'he ocupat que no, al mateix temps el Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, algunes persones han fet uns treballs esplèndids sobre els folcloristes valencians, una tesi doctoral, vull dir, coses, jo me'ls he llegit tots, per tant, no solament és que els nostres folcloristes, pues, era el que era, no? I no té una equivalència al que passava a Catalunya o al País Basc, sinó que, a més, és que ningú sabia que existien. Ningú sabia que havien existit. Vull dir que això són dues coses diferents. Per tant, treballar les aixades diu com era el conreu tradicional, quines eines gastaven. Hi havia variacions, no hi havia variacions. Tu te'n vas, abans estava... En París estava un museu que era el Museu de Arts i Tradicions Populars, recollint totes aquestes coses. Ara aquest museu ja no està en París, està en Marsella. I continuen tenint uns fons impressionants de què? De telers, de roba,
d'artesan, de com se construïa la gent, de fusteries, etc. Tot, vull dir, com és? Quines eines? Tu has vist eines de quan la gent treballava els bucs de les abelles? Com eren els bucs de les abelles abans de que eren unes caixetes? Com són? Com era? Com vivien les nostres avantpassats? No fa massa temps, fins fa no massa temps, i a mi m'interessa dir com vivien, com pensaven, quin era, com es relacionaven, tot això forma part de la meva tasca d'antropologia, no? El veure com la gent, la societat, en un àmbit urbà o en un àmbit rural, viu, es relaciona, es mor, naix, tot això. Llavors, les aixaes no són superficials, de les aixaes, si jo te dic, què vol dir tonyar? Ni idea. Ni idea. Pues mireu, tonyar vol dir, abans no hi havia tractors, veritat, cada en la vinya, però també en la ribera, també ho feien, era treballar en aixada en profunditat, 40 centímetres, pegaven la volta cada X temps per a la terra. Això, clar, era un treball a cops d'aixada. Després va haver una... En el macho també gastaven una altra, una mena de caixó, que era la tregilla. La tregilla feia la mateixa faena en contra d'aixada. Però tu apreta a mà, el macho vas tirant, però tu vas... 40 centímetres. Lo més dur, diu, això és com anar a tonyar. Anar a tonyar era una faena brutal. Imagina't, els nostres avis, besavis, han fet això. No és superficial, és brutal. La faena que la gent ha invertit en aquesta terra. El que l'albufera, la gent l'omplirà a cabassets. La portaven a cabassets, en les barquetes, omplien i anaven els aterraments de l'albufera. Si l'albufera anava des de València fins a Cullera, pues de València fins a Cullera tot el que n'hi ha sí que queden, quantes milers d'hectàrees, les que n'hi ha és que en 15, 16 mil, pues tota la resta a cabassets. Val? Tremendo. Fixeu-vos els aterraments de l'albufera. I això no és baladí. Això a mi és que me continua posant els pèls de punta, no? Puc contar moltes històries d'aquestes. Els rucs d'abella antics, aquells que estaven fets en suro, i jo sí que els conec perquè jo m'he tingut que menjar tot el catàleg del Museu de Tecnologia per pujar-lo a internet. Ah, molt bé, molt bé. Ja, però... Clar, els bucs d'abelles estaven fets de suro, mal? Ho dic jo perquè la nostra cultura s'ha transformat de manera brutal i amb allò, l'utillatge que gastàvem per a el que siga, per a qualsevol cosa, no? Llavors, per això dic, no, superficial. Tu dius, ui, quin rotllo, però lo interessant és que el buc d'abelles, l'aixada... implica unes maneres de treballar, de relacionar-se, de viure, que a mi és la part, jo de cultura material ja fa tantíssims anys que no me n'ocupe, però si me n'ocupe o me'n vaig ocupar, en algun moment deixa tasca, deixa faena. Vostra trajectòria és tan enorme que podíem estar parlant molt de temps de moltes coses, però anem a donar un vot d'esta ruralitat allà a un primer pas, suposo, per a l'antropologia urbana, que seria aquest estudi de l'associacionisme a València i de com aquestes estructures que es combinen entre les estructures del noucentisme, suposo, els casiners, les bandes, les estructures associatives sindicals, les noves estructures socials... com fou la immersió en aquest món associatiu de l'estudi de l'associacionisme? A veure, dels valencians i les valencianes es diu que ni carn ni peix, que som un poble que en la nostra... els valencians ho creuem, són com els coets que... fulgurant, eixida i després no res. En el moment que jo m'interesse per el tema de l'associacionisme
valencià, d'alguna manera estem en un moment, estem en anys finals dels anys 80. I llavors jo dic que això és veritat, què passa? Què n'hi ha ahí? És veritat, això sempre hem estat amb tanta poca vida associativa, què n'hi havia? I llavors, bueno, pues això és el resultat, no? De qualsevol manera, amb un petit equip de treball, ens dediquem a veure què passava. Anem al registre d'associacions, fem unes tipologies de localitats i de tipus d'associacions i és la primera vegada que en el País Valencià se fa un estudi sobre això. Després en algun altre, n'hi ha altres publicacions que tenen que veure això. Això va ser com el resum total final d'aquest llibre. Es diu El quotidià ignorat, perquè la gent diu que ignorat, ignorant no. Ignorat, és a dir, desconegut. I llavors això és el que fem, no? Descobrir que hi ha un teixit associatiu riquíssim i que es va, malgrat el franquisme, que va prohibir les associacions voluntàries, solament en Fraga 1864, 1964 se fa una llei d'associacions, estava prohibit associar-se, ja sabeu, pues, malgrat això, pues ja ens trobem en els anys 80 un teixit associatiu que després, bueno, 9.000 associacions crec que hi havia quan nosaltres fem el primer estudi en el registre d'associacions, no 9.000, en tot el país. Para, ara poden ser, quantes? 30.000, 40.000, no ho sé, però bueno. Llavors descobrim una miqueta, diguem, aquest teixit associatiu tan dens, tan ric i tan important. I a mi m'interessen molt també un tipus d'associacions, podríem dir, més tradicionals, com són els colombaires, com són els... les societats musicals, que és el tipus d'associació amb més quantitat de socis, continuen seguint en aquests moments. I clar, i de músics, vull dir, una locura, no? Vull dir, i això, la gent no... Bueno, pues, també van ser, i és un orgull, van ser el primer estudi seriós que se va fer a l'Estat espanyol sobre associacionisme. Sí, perquè un magnífic catedràtic que vivia de sociologia, que vivia en Estats Units, diu que los españoles es que somos poco proclives a asociarnos. No havia tingut en compte, i això va escriure en els anys 60, pues, la Guerra Civil i tot el que va passar, i llavors, vale, pues, vull dir que... Té que veure amb allò, no? Traure. I per què l'amistat, me vas a preguntar? Veritat que però per què? N'hi ha una vinculació, no? N'hi ha una vinculació, sí, entre el món associatiu i l'amistat? Doncs pues quan hi ha un dels meus col·legues de sociologia se fa una macroenquesta que després és un llibre de l'estructura social del País Valencià i en aquesta macroenquesta me diuen, ai, per què tu no fas un bloc de preguntes que tenen que veure amb associacionisme i tal? Jo dic, ui, que bé, així no podré, diguem, donar percentatges i tot. I llavors, jo ja havia observat que en algunes associacions el fet de les relacions amicals era un factor positiu per a associar-se. Si els meus amics estan en la penya ciclista i jo, si no vaig a la penya, què faig? No? Bé, hi ha un contaminar-se també. I llavors me vaig fer la pregunta. Diu, i què sabem? Què és això de l'amistat? Què és? Oh, oh. No hi ha res escrit teòric des de l'antropologia, des de la sociologia. I llavors vaig tindre una beca, me'n vaig anar a França i vaig estar llegint com una possessa sobre amistat. I vam muntar, a més, un equip, ja no ho recordo exactament, per a estudiar les quadrilles al País Valencià. En el País Valencià tenim algunes comarques on les quadrilles han estat fonamentals.
En l'Alcúdia, la gent quan es casava, suposa que fa igual, està la taula dels amics del pare, dels pares de la nòvia, la taula dels amics de la dels pares del nòvio, la taula dels amics del nòvio, la taula dels amics de la nòvia. I són, si no n'hi ha amics, per a animar la boda, per a donar-li vida a la boda, vaig conèixer un cas d'un individu que va vindre, va muntar a l'Alcúdia, va muntar una petita, una empresa, i ell era de fora. I llavors va demanar als seus treballadors que feren de colla per a la despedida, per al no sé què. Vull dir, és un element important. I llavors, junt amb una recerca teòrica que vaig estar ahir, hi ha alguna coseta també d'estudi sobre les quadrilles al País Valencià, que tenim un equivalent molt més important al País Basc, les quadrilles al País Basc. I llavors, eixa vida, l'Alfonso Pérez Agote, que és un catedràtic, bueno, ja està jubilat, de sociologia i que estava interessat en el tema de la qüestió nacional basca i del nacionalisme basc, va dir en un dels seus obres, parlant que les quadrilles havien estat en l'any 70 un factor fonamental per a l'expansió del nacionalisme al País Basc. Ah, o sigui, a dir que fixeu-vos uns grups informals, etc. Llavors, resulta que les associacions hi havia quadrilles en les que jo treballe, llavors aquestes coses van portant-te a fer-te preguntes i te vas responent amb algun llibre. I ahí està. Vull dir que, per tant, sí que este és després del llibre de l'amistat i els treballs sobre l'amistat són un poc posteriors al que té a veure amb associacionisme, sociabilitat i totes aquestes qüestions. Haurem d'indagar en el llibre de l'amistat que va estar publicat per Icària, però m'agradaria fer una pregunta prèvia a indagar, que és, clar, a mi me ve al cap, quins dubtes metodològics tenen per a poder estudiar un tema com l'amistat? No, la primera pregunta és una pregunta bàsica. Diguem, ai, què és l'amistat? I com s'estudia això? Com s'estudia? Jo què vaig fer? És veure, evidentment, jo des de la psicologia no. Vull dir, jo a mi m'interessava els materials fonamentalment des de l'antropologia, que per això es diu l'amistat, perspectiva antropològica. I llavors vaig anar llegint monografies, textos, no existia internet, quan jo es començava a treballar ahir, això d'internet no existeix. Llavors jo me'n vaig a París i estic llegint desaforadament tot allò que cau en les meues mans, vol dir des de monografies a revistes, etc. Els meus col·legues que han fet treball exòtic han fet, i me vaig trobar molts materials, i aquests materials, que jo anava dos o tres articles al dia, que feia fitxetes a mà, després vaig reflexionar i vaig muntar un model de, bueno, pues està socialment i culturalment modelada, té que veure amb valors, té que veure amb no sé què, és important per a la vida de les persones, és mateix per als homes que per a les dones, la societat dona la mateixa permissivitat front a les relacions amicals d'homes i dones, i entre homes i dones, tota una sèrie de preguntes que tu, amb els materials que has anat arreplegat d'altres, i que, als quals tu no pots interrogar, pots interrogar a través de les preguntes que tu te fas, pues això, no? I llavors, en aquest cas és recollir materials amb unes preguntes molt bàsiques, però l'ordenament final dels materials és a mesura que tu vas obtenint informació, almenys això va ser amb la qual tu vas llegint i vas dient, ah, pareix que la cosa va per aquí, jo puc establir tipus de societats diferents, és igual en societats tribals africanes que en societats de la Mediterrània, Grècia, França, Itàlia, l'estat espanyol, que sabem, ja tenim materials sobre els
Bueno, sobre altres moltes societats no en tinc. Tenia que haver fet moltíssima més feina, però ja, vull dir, arriba un moment en què això ja dius, bien, pues pareix que la cosa... I alguns aprenentatges o conclusions en concret? Aprenentatges vol dir que és una constant. Els persones per a nosaltres és una relació fonamental en la nostra vida quotidiana, però després la gent a nivell acadèmic, per exemple, no pensa ni reflexiona al respecte. I puc dir pues això, que és una relació culturalment esbiaixada, genèricament també tocada, vull dir que llavors cada, vol dir que cada societat té uns tipus, uns models d'amistat, d'allò que es permet, allò que no es permet. Una relació interessantíssima és la relació entre amistat i relacions amicals i corrupció, per exemple, amb la màfia, per exemple, vull dir, clientelisme, amiguisme, els xinos tenen les xarxes de Guanxi, que són importantíssimes i poden arribar a ser, i són xarxes d'amistat. Los amigos no solamente hacen, com deia un canadenc, que estupendo, que va llegir, que si me'n recorde, fan moltes més coses junts que abraçar-se. Pots utilitzar els teus amics per obtindre faena quan el mercat laboral és difícil, poden haver cadenes de favors. El nostre president Zaplana va utilitzar la seva penya, el Picarol, això sí que ho vaig treballar i tinc un article molt bonic publicat al respecte, eren sus ojos y sus oídos, perquè ell no era quadrilla, era la penya festera de Zaplana en Benidorm. I llavors eren sus ojos y oídos en, des de les Corts Valencianes fins a la Generalitat, i molt més difícils de detectar perquè no se deien Zaplana de cognom. En la vida dels polítics, que és una vida amb molta, diguem, moltes suspicàcies per part de la societat, les relacions amicals són molt més difícils de detectar que les de familiars. Ja no parlem de nepotisme, sinó podem parlar d'amiguisme, i això, favores, i això, fins a quan la corrupció... és super, és apassionant. Bueno, a mi això m'apassionava, no? Hi ha coses fetes per mexicans molt interessants en el tema de... que té que veure en eixa deriva cap a la corrupció, però que l'amistat porta a la corrupció, no. Són un tipus de relacions que estan presidides per una cosa que es diu la confiança. I la confiança és un bé escàs. I el secret, un dels secrets de l'amistat, és que genera confiança i genera lleialtat entre els amics. I clar, quan tu vas de... No, jo vaig amb els meus amics i vaig a sopar amb els meus amics, ens reunim tots els dissabtes, però... Ai! I ara... això està... Mira, esto es, confiança. I hi ha quantitat de qüestions interessants que van per ahí, saps? Amb l'amistat, de que veurem família, però jo, el que m'interessa analíticament parlant, l'amistat i la família no es componen. Una altra cosa és que utilitzem el llenguatge de la família per a parlar de l'amistat. Este és el... més que si fora família. Esta amiga meua és més que si fora família. Oh! És com si fora família. Els bons amics, a la meua filla podria dir la tia, el tio... Són tios? No. Utilitzem un llenguatge perquè és un llenguatge que ens és útil. Això ho fem molt els humans. Però... Després anem a un estudi que és l'antropologia urbana. Jo crec que este llibre, que es diu Antropologia urbana, és una espècie de esclat pirotècnic de referències i de tot el que ha estat el desenvolupament dels últims 20 anys de l'estudi de la ciutat o de l'estudi de les ciutats, i com se pot estudiar en xarxa, com se pot estudiar, és més que estudiar els barris, sinó és els no, en los no lugares, no? Hi ha un munt de coses superinteressants en este llibre. Conta'ns un poc. Conte, això és la meva memòria de càtedra.
Jo, en comptes de fer un totxo aixina de gros, vaig escriure un llibre que és així. És a dir, és la meva memòria de càtedra. Per tant, la pirotècnia de referències és que n'hi ha que fer. Per tant, jo volia escriure un llibre i vaig escriure aquest llibre. Diuen que dintre del conjunt de les ciències socials, l'última que arriba al camp urbà som els antropòlegs. Els antropòlegs com a gremi són molt queixons. Ah, pobrecitos, hemos llegado los últimos, qué pena, i tal, no? I no vaig a contar. Llavors, aquest llibre, d'alguna manera, el que pretén desmontar és que no hemos llegado los últimos solo. Aquesta és la història del llibre. És un moment, per tant, aquest llibre, la primera edició, perquè després se fan més, però l'editorial no lo dice, jo mai l'he retocat, no me'l van demanar, és del 2004, és un estat de la qüestió de l'antropologia urbana i de moltes coses que fan els meus col·legues d'altres disciplines, fonamentalment en aquell moment són sociòlegs també que apareixen. Després ara introduiria els geògrafs que fan coses d'urbana meravellosa, vull dir, en el camp de com pensem l'àmbit urbà. Val? Llavors, és un llibre cult, no està fet per al gran públic, però està escrit de manera que els meus alumnes en aquell moment pogueren, i de fet ha sigut un llibre utilitzat com manual en moltes universitats que donaven antropologia urbana, mal, i va ser el primer manual d'antropologia urbana o el primer llibre amb aquest títol de l'estat espanyol. Després, que no es vol dir que jo fora la primera que vaig fer antropologia urbana, que no, que seria fals absolutament, però els meus col·legues no varen fer eixa faena tan fàcil que és, jo tinc que fer una memòria de càtedra, doncs pues vaig a fer un llibre. I tot este estudi va paral·lel a el fenomen que estava passant a la ciutat de València, que era que la ciutat de València s'estava pervertint, segons també el llibre, i a mi m'agrada fer també el paral·lelisme entre el llibre següent que anem a comentar, que és La ciutat pervertida, que està dedicat a la ciutat de València, i també el llibre del professor d'història de Joan Francesc Mira, que és la idea d'estem flipant en el que està passant, no? Bàsicament, no? Sí, bueno, aquest llibre és la traca final d'un... dic la traca final perquè és així, d'una recerca, tenim un I+D, és a dir, una beca del Ministeri per a investigar, som un equip de 8 persones, n'hi ha sociòlegs, tots són del meu departament, la resta hi ha una treballadora social i la resta som antropòlegs. Val? 5 antropòlegs més 3 d'altres disciplines. I llavors, en aquest llibre, d'alguna manera, ens plantegem una sèrie d'interrogants que podrien tindre un caràcter general, però que l'apliquem a la ciutat de València. Llavors, és una mirada una miqueta camaleònica sobre 25 anys de transformació de la ciutat de València. Són els anys de Rita. Per Rita sabeu que va estar 24 anys. Agafem aquest període. Rita, quan escrivim el llibre, encara estava, i quan fem la presentació encara estava en la nau, encara estava. Llavors que fem una doble mirada, per una banda què passa en el conjunt de la ciutat, quins processos s'estan donant, i després agafem 3 barris que per raons diverses es simplificarien o serien representatius de transformacions de barris. En aquest cas, el que per tant tenim una doble mirada, mirada del conjunt de la ciutat i mirada de 3 barris. 3 barris en aquell moment eren el Cabanyal Canyaveral, eren un barri que, si jo ho dic així, no sabreu quin és, que és el barri de Peñarroya, més mal conegut com l'Avenida de França, i el tercer és Carme Mercat, val? Que és
I llavors, ahir observem un conjunt de processos que afecten al conjunt de la ciutat i com impacten en aquests barris de manera particular. Per això despleguem metodologies diverses, des de, treballem amb estadístiques, però treballem amb el quali, que és el que els antropòlegs i el saben fer millor, que és fem observacions, observacions, per exemple, fem moltíssima observació per el llit del Túria, que hi ha un capítol preciós sobre el llit del Túria, i també fem entrevistes a gent de barris, però també a gent que té una mirada global sobre la ciutat, com serien informants estratègics. I amb tot això, l'obra final està ahí, no? Parlem de precarietat, parlem de pobresa, parlem de... quan estàvem ja teníem el llibre, quin títol li posem, llavors un de l'equip, que és el Gil Manuel, Gil Manuel, se li va ocorrir la ciutat pervertida, sí, parem a clavar, per unanimitat, i el títol és de Gil Manuel. Mm-hmm. O sigui que a més són tres barris en una tensió en aquest moment espectacular dins de la ciutat. Clar. I a més pensem que per raons diverses ens faltaria potser algun mes, però ja no ens donava, és a dir, l'IMASD té un temps de 3 anys i tu tens que anar a tota pastilla i llavors jo segurament pense que podríem haver inclòs, o tindríem que haver inclòs, o seria interessant algun barri, diguem, de barri de la obrer, podria ser des d'Oriols o qualsevol altre, no? Però bueno, no va ser, però ahir observem una miqueta com se transforma. Bueno, a mi me va tocar, mos varen dividir faena, a mi me va tocar el barri este de l'Avenida de França. Allò era tremendo, Era tremendo. I més, quan nosaltres vàrem anar, penseu que va ser 3 anys, es varen prorrogar per 4, l'IMASD és de l'any 2009 al 2013. Fixeu-vos que són anys en els quals encara hi estava ple solars, comptàvem solars, què n'hi havia? Comptàvem solars, com estaven els solars, ho miràvem tot. Vull dir, passejàvem per allí, preguntàvem a la gent, vull dir, la gent deia, este és un barri que no és un barri. Varen fer entrevistes amb gent que vivia en el límit. Va ser eixe, per a mi, quan jo me va tocar i jo era una més de l'equip i feia, encara que jo era la IP, la investigadora principal, és a dir, la directora, però jo vaig fer treball de camp com qualsevol altre de l'equip i a mi me va tocar eixe barri i és esplèndid. Vull dir, treballar-lo. Però clar, n'hi havia una ciutat que resistia a tot aquest moviment. Era una ciutat que tenia molts moviments polítics en els anys 70 i 80, dins de l'EMC, el PC, la ORET, un munt de moviments, però que després alguns d'ells varen cristal·litzar en moviments socials. I un d'ells, dels més coneguts de la ciutat, és Carrevolta, i tenim en este llibre de l'utopia revolucionària, l'activisme social i ese procés, no?, de canvi, i després de gent com Cristina Piris o Manuel també, que són històries de vida que estan relacionades, vinculades en aquests moviments. A veure, perquè és interessant explicar per què un escriu un llibre, per què fa una investigació i després escriu el llibre. En època de Franco i després fins que el partit se va ajuntar el PSOE i se va convertir en una altra cosa, jo era del Partit Socialista del País Valencià. I en les primeres eleccions democràtiques, en l'any 77, vàrem anar en una coalició electoral amb el moviment comunista i amb un altre que em fa vergonya dir-ho, que era un partit carlista, una cosa, un carlista, allò era esbojarra del tot. Llavors, bé, jo vaig fer mítings amb Carles Dolç en aquell moment, això va perdre, se perd en la nit dels temps. I a principis dels anys 2000, crec que és exactament,
Quan s'inaugura Carrer Volta? Ja no me'n recorde. Ahí estarà, no sé, està per ahí. La nova seu és l'any 2000. La de, esta, no sé pues, si és. Eixa, bueno, pues esta. Jo vaig a la inauguració d'un lloc que es deia Carrer Volta. Jo no sabia que aquests ni que s'havien transformat en Revolta i després que havien obert una seu. I jo dic, hòstia, i els dos són els de l'MF? Carles, tu què fas aquí? Ah, me va aparèixer superapassionant, no? Què passa? És a dir, que, i una altra vegada t'has començat a plantejar preguntes, que ni aquí, que, aquí què ha passat? Estos què són? Són Revolta, perquè ara la gent diu Revolta, però realment era una organització que es diu Revolta, que té una seu, que és Carrer Revolta. I llavors ja es comencé a dir, i estos eren els antics MC, i què passa? I com han evolucionat? Com han arribat aquí? Què ha passat entre tant? I en un moment determinat, que ja ara en aquest moment no recorde, però que és gairebé coetani un poqueta abans que este llibre, que abans de que jo férem el treball d'antropologia urbana sobre la, d'urbana sobre la ciutat de València, jo, ah, ja està, ja l'he cogit, agarrat el fil. Este llibre tenia que haver eixit al mateix temps que este, però no. En principis dels anys 2000 és la meva càtedra. Jo faig un llibre teòric, però jo tenia que fer un projecte de recerca, i el projecte de recerca va ser Carrer Volta. I en aquest moment vaig fer 7-8 entrevistes per a fer... No era sol un projecte, era ja alguna cosa més, vull dir, van escriure 70 pàgines, i jo me vaig jurar a mi mateixa que aquest treball jo el tenia que tancar. I quan... I durant els anys... durant temps jo vaig estar treballant amb aquesta gent, i després vaig tindre un any complet de sabàtic, jo vaig treballar sobre Revolta, vaig fer un any de treball de camp clàssic, observació, molta observació, jo anava a totes les reunions, i després vaig tindre un sabàtic en l'any 2005 i me'n vaig anar a Euskadi, me'n vaig anar a Madrid, també me'n vaig anar a Sevilla a parlar amb els altres, com Revolta, que no eren Revolta i que tenien noms diferents, i al final, en un moment determinat, bueno, en aquest context és quan jo també faig la història de vida a Cristina. Cristina Piris mor en l'any 2003, i això havia estat reposat, sense transcrites sí que estaven les entrevistes, però no, jo no havia publicat res. Llavors, en un moment determinat, reprenc tot això, que és després d'escriure este. Per tant, entre el 2014 al 2016, o 2013 al 2016, jo reprenc tots aquells materials i faig aquest llibre, pues això, de l'utopia revolucionària, el moviment comunista, a l'activisme social, i ja està. I ara després estic en els folcloristes, però això és molt més lent. No, però estaria molt bé que ens poguera fer un avançament sobre tot el treball que està fent ara sobre folclorisme. Poc de temps o abans d'això, jo ja estava en la dèria, ningú no ha fet, no s'ha fet ninguna tesi doctoral sobre això, deia jo. I en un moment determinat, pues vaig dir que jo me llançava. La veritat és que són molt avorrits. Molt, molt, són avorrits, molt, molt. I vaig començar a buscar. Vaig començar a buscar. Jo ja havia anat per llibreries de vell. Ah, pues mira, Francesc Martínez i Martínez, el folclore valencià, 1927, coses d'aquestes. I... sin prisa però sin pausa, jo vaig recollir materials. I fa com 4 anys, però sin... ho agarrava, jo ho he agafat, és com el Guadiana, l'agafa, el deixa, oh, que avorrits. Va caure
Bueno, un col·lega que havia treballat molt sobre els folcloristes catalans m'envia un llibre i jo entre en la crisi més absoluta. I és que és un capítol dedicat a la literatura popular valenciana fet per aquesta gent tan estupenda del Departament de Filologia de la Universitat d'Alacant, que és un material sobre els folcloristes valencians. Clar, és un material parcial. Per què? Perquè ells els interessa la literatura popular, però no els interessa altres coses, o almenys això la deixen. Vaig entrar en una crisi i ja dic, s'ha acabat, m'ha enxafat el callo, i jo, per què no he escrit mai? I jo misma em deia tot això. I després ho vaig reprendre. Vaig passar un any de crisi i vaig dir que no em feia més res, i després vaig dir, vaig a veure. Me vaig llegir tots els seus papers, les tesis, no sé quantos, i li vaig trobar que era el seu taló d'Aquiles, i és que, evidentment, havien fet uns treballs magnífics, amb arxius, tal, tot, molt bé, però els interessava fonamentalment, bàsicament, la literatura popular, és a dir, contes, rondalles, no sé quantos, tot allò, però tot l'altre, si n'hi havia algo, no. I ara jo ja sé que n'hi ha, i a lo millor, bueno, en la meua... ja tinc dos períodes, almenys fins a la Guerra Civil. Després, no sé si m'interessarà, però algo escriuré, vull dir que ara estic donant classes, vivo la vida, no tinc tantes ganes de fer. En este moment, ara que acabe d'escriure una coseta sobre l'últim llibre del Joan Francesc Mira, que és El cercle màgic, que, pues, una recensió que me va demanar el Gustau Muñoz, pues jo dic, ai, mira, vaig a estar que ferosa, vaig a tornar amb els meus folcloristes. Vull dir, el que sí que va ser important per a mi que la universitat, bueno, la meua facultat, me demanara si volia fer la lliçó magistral, això me va obligar a sistematitzar. És a dir, són 10 pàgines, però de vegades sistematitzar 10 pàgines te costa 2 mesos. És el que me va costar a mi escriure 10 pàgines o 12 pàgines, però hi havia molt de material. I ara ja tinc un, com diríem, una base sobre la qual les coses que tinc acumulades i els buits que tinc puc anar omplint-los. Sí, que se deixem moltíssimes coses en el tinter, perquè es deixem l'Institut d'Estudis Catalans, se deixem les estades en les tranxes, es deixem un munt de coses. També ens agradaria també haver fet més menció tal volta del teu germà, d'Alfons Cucó, i dedicar-li un més temps. Que fa el dia 26 va fer... De 7 anys, no? De la mort. Que va faltar, sí. I per això, en un altre moment ens trobem i bueno, continuem. Seguim les entrevistes. Moltes gràcies per haver-nos sentit i ens trobem a la següent entrevista de la represa. Moltes gràcies. Moltes gràcies per donar-me la veu. A tu, gràcies sempre. Gràcies a vosaltres. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.